El pròxim divendres 25 d'octubre a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'Hospici, es realitzarà la signatura del conveni de dipòsit dels mòduls de la maqueta de l'estació d'Olot, propietat de l'Associació d'Amics del Tren Olot Girona, al Museu de la Garrotxa. També es farà la presentació de l'avantprojecte del Centre d'Interpretació del Ferrocarril Olot Girona. Un equipament que permetrà una exposició permanent sobre el ferrocarril, la mostra del material mòbil real i de la col·lecció d'objectes del tren d'Olot, l'arxiu del fons documental i audiovisual i el visionat d'una gran maqueta totalment operativa de tota la línia ferroviària Olot-Girona. El projecte també proposa la construcció d'un parc ferroviari per a tren tripulat a l'esplanada de l'estació i, per acabar, conferència de Pere Macias. Dins la programació de la novena setmana del Tren a Catalunya dedicada enguany a la gestió i conservació del patrimoni industrial ferroviari.